falta. Ja estem. Bona tarda. Si us sembla, comencem. Primer de tot, he de comunicar-vos un canvi. Qui moderarà la taula no és l'Anna Broll, que no ha pogut venir. Soc una altra Anna, l'Anna Cabré. Treballo amb ella a la Direcció Tècnica de Coordinació i Serveis. Disculpes de part seva. Dit això, bona tarda a tothom. Reprenem la segona sessió de la Jornada de Biblioteca Pública i Cohesió Social. Començarem a la tarda amb la taula rodona que porta el títol L'impacte social dels projectes tecnològics. Abans de presentar els participants que m'acompanyen en aquesta taula rodona, m'agradaria dedicar un parell de minuts a explicar el funcionament i la dinàmica. La durada de la taula serà 1 hora, intentarem no passar-nos. Hi haurà una primera roda on tots els ponents explicaran breument el seu projecte, una presentació, i una segona on cada ponent respondrà a una pregunta que els hi faré per a tots. I reservarem 10-15 minuts al final per qualsevol qüestió que tingueu. Us animo a que ho aprofiteu perquè realment ja veureu que tenim uns grans professionals aquí i amb uns projectes que us encantaran. Començarem, us presento els ponents. Primer de tot tinc a la Magda Lorente. És diplomada en Biblioteconomia i Documentació i llicenciada en Documentació. Actualment és la cap de la secció d'assistència en sistemes d'informació local, des d'on ajuda a les administracions públiques a la millora de la tramitació electrònica i els processos, a assolir la transparència i a millorar la reutilització de dades i a impulsar la transformació digital. Després tenim en David Franquesa. És investigador de la UPC en l'àmbit d'economia col·laborativa, social i circular de dispositius digitals. És informàtic per la Facultat d'Informàtica de Barcelona i realitzant del doctorat a l'Institut de Sostenibilitat de l'UPC. És director del projecte RUs.org i és responsable d'implementar un circuit de recuperació de dispositius digitals a Barcelona amb la participació de l'Ajuntament de Barcelona i altres entitats d'economia social i solidària. Després tenim l'Aurelio Ruiz. És llicenciat en Enginyeria de Telecomunicacions i màster en Gestió de la Ciència i Lideratge. Actualment impulsa l'aplicació del programa de recerca estratègica Maria de Maeztu al Departament de Tecnologies de la Informació i Comunicació de la UPF, amb un enfocament especial en l'explotació del coneixement basat en dades i la posada en marxa del Pla Específic d'Acció de Gènere, que després ens explicarà. La Pilar Roura és enginyera de telecomunicacions per la Salle Barcelona, llicenciada en periodisme per la Pompeu Fabra i MBA internacional de la Salle Manhattan College de Nova York. Actualment treballa a Barcelona Activa com a responsable de projectes de formació on desenvolupen diferents projectes relacionats amb l'alfabetització digital. Col·labora amb biblioteques de Barcelona amb diferents programes com pot ser les Antenes Tibernàrium o el projecte Estazón. Finalment tenim a l'Alícia Blasco, d'Ajuda en Acció. És llicenciada en Ciències Polítiques i Relacions Internacionals per la Pompeu Fabra. Actualment és responsable de les aliances estratègiques i relacions institucionals d'Ajuda en Acció a Catalunya. Du a terme el programa Genius, que és un projecte d'ajuda en acció, és un projecte per Ajuda en Acció i Google per educar en programació a nens i nenes de tot Espanya, que intenta fomentar una major igualtat d'oportunitats en l'aprofitament de l'entorn digital i reduir les barreres socioeconòmiques i de gènere. Començo a donar la paraula a la Magda perquè expliqui el seu projecte.
Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Primer de tot agrair-vos que m'hagueu convidat a aquesta jornada. Això em permet tornar una mica als orígens perquè fa 7 anys estava també treballant en l'àmbit de biblioteca pública i fa 7 anys vaig fer un canvi i em vaig orientar, més ajudar també des de la vessant de la documentació, en aquest cas electrònica, a ajuntaments de la província de Barcelona a fer transformació digital. I això bàsicament s'ha orientat a 3 tipus de projectes. D'una banda, a implantar administració electrònica, d'una altra, a implantar transparència a partir del 2013 i en alguns casos, però també us he de dir que segurament seran els menors, perquè els ajuntaments de la província i també de tota Catalunya no estan en molts casos en aquest nivell de maduresa, a treballar tot el tema de reutilització i obertura de dades. És a dir, fora dels grans ajuntaments és una fita en la que molts ajuntaments encara no han arribat. Llavors, tot i que és el menor dels projectes amb el que genera menys volum de feina, em volia centrar una miqueta en aquest tipus de projectes i vincular-los, en aquest cas, amb les biblioteques. De què parlem quan estem parlant d'obertura de dades en el cas o projectes open data? Estem parlant d'iniciatives que decideixen obrir les dades que té l'administració a la ciutadania. I podeu dir, bueno, però les biblioteques, escolta'm, ja estan obrint dades. I és veritat que, per exemple, els catàlegs són completament públics, però estem parlant d'una obertura de les dades que estan fins ara gestionades a nivell intern, de dades que estan estructurades, que es poden reutilitzar sense llicències i de dades que estan desagregades. És a dir, no estem parlant de total de préstecs, sinó que estem parlant de les dades dels préstecs eliminant aquella informació que podria tenir dades o recollir dades de caràcter personal. Per què? Perquè la societat pugui fer ús i pugui filtrar i pugui definir perfils i pugui analitzar realment quin perfil de consum cultural hi ha sobre les biblioteques. Llavors, per què es fan projectes d'obertura de dades? Al darrere hi ha una voluntat de retornar a la societat allò que s'ha elaborat amb diner públic, perquè no podem obviar que tota aquesta informació que s'ha mecanitzat en sistemes d'informació s'ha fet amb diner públic. També hi ha podríem dir, una voluntat exquisita de ser transparents. Amb això de la transparència, moltes administracions han publicat moltes dades, però el millor exercici de transparència és publicar les dades desagregades, tal qual les tens, que sigui un altre el que passi una mica al cotó d'aquesta transparència. I és realment aquesta transparència la que permet la participació. No hi ha participació ciutadana si no hi ha transparència primer. Per últim, també hi ha una voluntat de generar oportunitats de participació, oportunitats de generar negoci, oportunitats de generar emprenedoria. Per tant, aquests serien una miqueta els 3 eixos que impulsen aquest tipus de projectes. Com estan les biblioteques en temes d'obertura de dades? Si analitzem una miqueta quines dades tenen les biblioteques, dades públiques, veiem que hi ha sobretot presència d'obertura de dades en l'àmbit de dades bibliogràfiques. Però no tots els catàlegs estan oberts. Però, a més, les biblioteques són molt més que dades bibliogràfiques. També hi ha dades públiques, dades estadístiques, però no compleixen amb aquests requisits que jo us comentava abans. No són dades que estiguin desagregades perquè tu les puguis filtrar com vulguis i, a més, moltes vegades ens trobem que són dades que estan en format PDF, que has de filtrar des d'una aplicació però que no pots filtrar com tu vulguis en formats oberts. Això seria, d'una banda, un ús de les dades que estan disponibles. Però si entrem en portals open data, pròpiament dits, veiem que la presència de les biblioteques és residual. És a dir, jo us animaria a que aquells que estigueu en una biblioteca d'una població o d'un municipi, d'un ajuntament que té portal open data, aquí participeu, perquè realment de cada 10 portals open data, potser 2 o 3 tenen dades de biblioteques. La resta ni hi són ni se'ls espera. Quan trobem que les biblioteques estan presents en portals open data, què ens trobem? Ens trobem dades agregades, és a dir, ens trobem les dades de sempre. Però realment el que interessa a la societat és una altra cosa. És a dir, posar cada mes, per exemple, els metres quadrats a la nit no creixen.
no permeten treballar amb ells. En canvi, posar les dades del consum de les biblioteques, i aquest consum no són només els préstecs, són els préstecs, són les descàrregues dels materials, és la consulta de la web, del blog, és la informació que hi ha en les xarxes socials, els retuits que s'han fet, els likes, és a dir, tot això són dades. De fet, tots som grans productors de dades. En aquest mateix auditori, si durant aquest matí heu anat tuitejant o heu donat un like a tuits que ha fet un altre company sobre aquesta jornada, esteu generant informació. Informació de coses que us agraden, d'altres professionals que també estan relacionats amb o que els pot interessar aquest tema. Per tant, és un àmbit, jo diria que a explorar. A nivell de portals, m'agradaria incidir en el tema de que els portals Open Data ofereixen sobretot dades, com us deia, estadístiques i dades, en alguns casos, bibliogràfiques. Les biblioteques tenen molta més informació que pot ser d'utilitat per la societat. Dades del perfil de consum cultural, que són realment les dades que jo crec que poden interessar a la societat. Quin altre paper, a part d'alliberar dades, poden ser d'utilitat en projectes Open Data? Mireu, les biblioteques ja tenen una trajectòria. Em passo, potser, Anna? No. Tenen una llarga trajectòria en ajudar a la societat a desenvolupar habilitats informacionals. Habilitats informacionals que durant un temps han sigut des de navegar per internet, filtrar informació, consultar bases de dades, consultar el catàleg, citar articles, el que sigui. Però estem en una societat que cada cop és més datacèntrica. Necessitem igualar les oportunitats de la ciutadania dotant-los d'habilitats per aprendre a utilitzar aquesta informació. Els nens que estan ara en el sistema educatiu, bona part d'aquest aprenentatge el faran dins del sistema educatiu, però la resta de ciutadans ens estem enfrontant a una societat cada cop més participativa sense tenir habilitats per filtrar, per reutilitzar aquesta informació i ni tan sols per saber on trobar-la. Per tant, jo crec que aquí les biblioteques sí que tenen un paper força important. Tenim present que això també genera un repte pels professionals, perquè jo ja fa alguns anys que vaig acabar la carrera i segurament el que vam estudiar, abans ho comentàvem amb l'Anna, el que vam estudiar en el seu moment no té res a veure amb el que ara ens exigeix la societat. És veritat, això també és un repte per tots nosaltres, però jo potser us faria la pregunta de quin altre equipament municipal que arriba a tota la societat pot ajudar a aquest ciutadà a desenvolupar habilitats informacionals i de gestió de les dades. És a dir, no se m'acudeix cap altre equipament que no siguin les biblioteques. No sé si he consumit tot el temps i deixo aquí la... Perfecte, moltes gràcies, Magda. Crec que tots prendrem nota dels portals Open Data i ensenyar a filtrar les dades. Un punt molt destacat. Gràcies. Ara passo la paraula al David Franquesa. Gràcies per convidar-me. Aprofitaré que estic en aquest context per fer una proposta, saber què n'opineu i a partir d'aquí continuar investigant o mirar de suplantar dubtes. Soc investigador a l'UPC en economia col·laborativa, circular i social d'equipament informàtic. Explico ràpidament. L'economia circular ve de la part de sostenibilitat. Bàsicament es basa en mantenir els productes en vida. Si un equip es repara, es netegen les dades per mirar que algú altre ho reutilitzi. Es tracta d'evitar que un equip informàtic es converteixi en un residu. L'economia col·laborativa el que està buscant és facilitar l'intercanvi de béns entre iguals, entre persones, a partir d'una prestació de servei. S'orienta a passar d'un model de comprar a un model de préstec. I l'economia social s'entra a crear feina on la persona és al centre. La proposta que us faig és la següent. Us imagineu que les biblioteques puguin prestar equips portàtils als seus usuaris?
després tornarem. El que us volia explicar és un projecte, és el projecte Electronic Reuse, reutilització electrònica, que bàsicament es fa la següent pregunta. Per què milers i milers d'ordinadors cada any, procedents de l'administració pública, en bona part, però també empresa privada, acaben reciclant-se. I quan dic reciclant-se, parlo de desballestar, destruir. Són uns aparells que ha costat molt fabricar-los, extreure les matèries primeres i ha creat molts conflictes. La seva fabricació també genera problemes i és un ús prematur, pot sigui per obsolescència, sigui simplement per un canvi de tecnologia, i després es fa un reciclatge que a Europa només se'n recicla el 35%, tot l'altre s'exporta. Llavors, parlem d'equips que als 4 o 5 anys arriben a la deixalleria o van directament a la planta de reciclatge i aquests ordinadors poden funcionar perfectament. Quins reptes tenim, penso, entre tots, de veure com això podria donar, com se li podria donar una segona vida a aquest equipament. I anés cap a centres educatius, cap a organitzacions sense ànim de lucre, cap a fins i tot famílies que no tenen cap ordinador a casa seva. I aquest projecte es centra en això i el que està amb l'Ajuntament de Barcelona hi ha una iniciativa que tot aquest equipament, el que surt de l'administració pública, és reparat per a entitats de l'economia social que el posen a punt, borren les dades, el netegen, el milloren, i després es canalitza cap a iniciatives de l'economia social com podrien ser punts de préstec en biblioteques. Així em guardo algun minut per després si surten preguntes. Gràcies. Moltes gràcies, David. Cada cop que parlem amb en David sempre tenim nous projectes. Agafem el tema del préstec i el reciclatge. Gràcies. Passo el torn a l'Aureli. Bona tarda. Gràcies. Gràcies per convidar-me. Faré servir un slide. No he pogut evitar tenir algun slide. Jo treballo a la Universitat Pompeu Fabra, al Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions, que som els encarregats d'impartir les enginyeries, enginyeria informàtica, biomèdica, etc. I com a part de la nostra feina fent tot un ventall d'activitats de promoció de la tecnologia entre els joves, i això ho fem des de sempre. Per exemple, un dels exemples d'activitats que tenim ara en marxa és amb l'American Space de la Biblioteca Ignasi Iglesias, on fem tallers d'impressió en 3D, de Scratch, d'Arduino, etc. Si no, no cal, cap problema. I aquestes activitats les portem. Un efecte que vam veure de sempre és que aquestes activitats atrauen molt més als nois que a les noies, i de fet aquest efecte és molt més important quan l'edat avança. Aquí, perfecte. Aquesta preocupació que teníem, que de fet la teníem d'alguna manera una mica egoista com a formadors d'enginyers, ja que teníem una part de la població que no volia ser client nostre, que no volia ser estudiant i per tant ens preocupava. Aquesta preocupació es va convertir en preocupació personal en el moment en què vaig tenir una filla. Fins a aquell moment era conscient de les conseqüències, és a dir, veia que al final als estudis d'enginyeria hi havia menys noies, però d'alguna manera no era molt conscient de les causes que vaig començar a experimentar en el moment que vaig tenir una filla. Un exemple, la típica anècdota és quan vam anar a comprar una bici, em van oferir la primera pregunta per a noi i per a noies, que era, si jo vaig heredar la bici de la meva germana, i em van oferir una bici amb un portanadons. Doncs, clar, la teva actitud en una bici, si és la teva bici o si portes un nadó al teu càrrec, el teu comportament serà radicalment diferent. I a partir d'ahir vam començar el procés molt personal de quines són les causes que fan que les noies no vulguin fer enginyeria i, de fet, quines són les causes que no només fan que no facin enginyeria, sinó igual que no adoptin un rol líder en molts àmbits, tenint conseqüències més enllà de la tecnologia. I ahir vam començar a organitzar
que vam anomenar Girls Hacks, hackathons per a noies, on oferíem tallers gratuïts de Scratch, de robòtica, d'impressió 3D, exclusivament per a noies. I el primer efecte, que va ser molt sorprenent, va ser la taxa d'inscripció. En una setmana més o menys oferíem, crec que 200 places o una cosa així, es van omplir amb una llista d'espera de 100 persones més, i l'efecte era exclusivament que havíem dit Girls Hack. Aquesta hackathon és per a noies. I aquest efecte, evidentment, en les nenes de 7 anys no és a les nenes, és als pares. Els pares identificaven que aquesta activitat, que un taller de robòtica podia ser per a la seva nena, perquè posàvem que era un taller per a nenes. I van continuar aquestes activitats i que són molt necessàries però que tenen limitacions. També una primera limitació és que estàs creant una activitat addicional per adreçar aquest tema. Clar, això té un problema de sostenibilitat. Per tant, el que vam començar a fer amb els tallers que fem a American Space era adoptar la perspectiva de gènere d'una altra manera, que era la paritat en les inscripcions, fer una reserva del 50% de les places exclusivament per a noies. I un efecte que va tenir molt interessant era, crec que estava per aquí la responsable de la biblioteca, però en tots els cursos sempre passava igual hem d'eliminar aquest requisit perquè és que tenim tants nois que ja estan interessats i sempre no, tranquil·la, i al final sempre s'omplia el curs, 50% nois, 50% noies. Per tant, això vol dir que el ritme d'inscripció és diferent i possiblement el ritme d'inscripció no el determinen de nou les nenes, sinó pares i mares. Jo m'imagino, però és imaginació, que un pare d'un noi quan veu un taller de robòtica, a qui interessa, li apunto. O un pare o una mare d'una noia veu un taller de robòtica, li preguntaré què et sembla si tal. Doncs el procés és radicalment diferent. Però l'objectiu al final, el resultat, és el que volíem. Al final tenim un 50% en tots els cursos de noies que participen. Posteriorment, crec que sí, gràcies. De nou, això també té limitacions. I com podem, i aquí és on estem treballant cap al futur, és el que està vist en la literatura científica, és que el problema de bias, com es diu, bias? Vale. Del bias inconscient passa en homes i passa en dones, és a dir, no són exclusivament que els homes tinguin una imatge de la tecnologia és per a homes i per a no, passa. Un estudi que és molt interessant, que he posat aquí, es va demanar a mares de nois i de noies, de nadons, en aquest cas crec que eren de 9 mesos, havien de pujar una pendent i dir què creus que farà el teu fill. I sistemàticament les mares de nois sobreestimaven les capacitats del nadó i les mares de noies infraestimaven aquesta capacitat. I al final jo crec que està molt relacionat tot. Hi ha estudis molt interessants que s'han fet a Catalunya de per què hi ha un descens en les vocacions en les enginyeries, en noies i en noies, i hi ha molts efectes, però hi ha un factor que consideren que són molt complicades i que no podran fer-lo. Això en nois i en noies, però quan simplement selecciones nois i noies amb molt bones notes, aquest efecte, com és normal, desapareixen els nois que aconsegueixen bones notes a l'escola no consideren que no podran fer una enginyeria, però encara es mantenen les noies amb bones notes encara consideren que no podran. Per tant, els efectes no és exclusivament la tecnologia, no és per mi, hi ha efectes que són molt més amplis. I per tant, és on hem passat, és que hem d'incidir de manera global, és un problema complex, hem d'incidir en les nenes i en les noies, hem d'incidir en pares i mares, però hem d'incidir en els nens també, perquè al final la pròpia visualització que les nenes tindran d'elles, una part important, vendrà dels equivalents, els nois equivalents. I en aquesta fase estem passant a que un aspecte molt crític en totes les activitats és la visibilitat de les dones que fan tecnologia. Jo crec que hi ha un missatge una mica negatiu, imperant, que està molt bé que estigui, però és una mica negatiu, que és no hi ha dones en tecnologia, que no és real, n'hi ha moltes. El sector tecnològic és molt gran i encara que hi hagi un 15 o un 20% de dones
20% de molt és molt. I el problema fonamental és que no es visibilitza aquesta presència i per tant el que estem passant ara és en fer activitats dirigides a nois i noies i fins i tot directament als nois, en el qual el referent del tecnòleg, de l'enginyera, és la dona. I esperem que la combinació d'aquestes activitats, treballar directament amb les noies, garantir que les activitats que fem respecten els diferents ritmes, per exemple, d'inscripció, i el treballar amb els nois ens ajudi a modificar el patró. Gràcies. Moltes gràcies, Aurelio. Cada vegada que parlem amb ell sempre ens hem de replantejar si realment fem veritat. Ara m'ha preguntat, els cursos d'Scratch, quantes noies hi ha? Dic, no ho sé, ho hem de plantejar. Potser ens ho hauríem de replantejar des del principi. Moltes gràcies. Passo la paraula a la Pilar Roura. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per haver-me convidat, a mi també. I teniu aquí a la taula una enginyera de telecomunicacions, que dec ser aquesta part del 20% que algun dia va decidir trencar l'estereotip. Però en tot cas jo vinc a parlar dels programes que portem a Barcelona Activa des de l'alfabetització digital. Els tenim centrats en el que és l'àrea de formació i innovació. Allà a Barcelona Activa tenim un equipament que és el Cibernarium, que segurament moltes de les persones d'aquí el coneixeu. El Cibernarium va ser inaugurat l'any 2011, però des de l'any 1999 ja funcionava el parc tecnològic, el que era el Cibernarium, és a dir, aquell espai on s'oferia la capacitació tecnològica. Un cop fet el Cibernarium es va decidir que el millor que podíem fer era externalitzar aquestes activitats que es feien des d'un equipament a tot Barcelona. I amb això va néixer aquesta unió que portem ja des de diversos anys amb el Consorci de Biblioteques. I a través de les biblioteques, aprofitant la seva capil·laritat, el que fem és fer els programes d'alfabetització digital. En aquest moment, el programa més estable que tenim són les antenes Cibernarium, que a dia d'avui hi ha 10 antenes, 10 biblioteques de Barcelona que cobreixen quasi tots els districtes. Només ens falta un districte de moment, però que ho solucionarem ben aviat, degut a la manca d'equipaments multimèdia d'aquell districte, de biblioteques amb equipaments multimèdia. Penseu que des del 2010 fins al 2016, aquest mes de gener, hem aconseguit arribar a les 20.000 persones usuàries. Aquestes 20.000 persones, penseu que són 88.000 participacions, degut a que les persones, evidentment, fan una mitjana de 4 activitats. Nosaltres ho comptem tant per les participacions com per les persones usuàries. I això vol dir moltíssima gent que ha pogut gaudir d'aquesta alfabetització tecnològica i hem anat variant els itineraris també en funció de les variacions que hi ha hagut a la tecnologia. En aquest moment hi ha 6 itineraris i s'ofereixen de l'ordre de 50 activitats. Aquesta és la programació estable, que és la que segurament més coneix tothom, però aquest any ens hem inventat un spin-off de les antenes Cibernarium i hem fet la campanya Estàs on? Sí, la campanya amb 3 tipus de cursos diferents. Això, a més, ho hem fet ampliant no només a les 10 antenes Cibernarium, sinó a 32 biblioteques de la ciutat de Barcelona i hem fet 3 cursos diferents adreçats a 3 tipus de públics objectiu diferents. Els cursos són Scratch per nens i nenes de 7 a 12 anys, que no hem segmentat, hem apuntat a la gent que ha vingut per ordre i punt. El d'iniciació digital, que és per majors de 55 anys, i el curs de Booktubers, que és per joves d'entre 12 i 17 anys. Aquest curs de Booktubers ha estat una aposta innovadora que hem fet amb el Consorci de Biblioteques de dissenyar un curs que ajuntés tendències, tecnologia i lectura, aprofitant que el gran impacte mediàtic que estan tenint els youtubers dintre dels joves, que els joves ara s'han avasat a fer recomanacions a través dels seus canals de qualsevol tipus de cosa, de bellesa, d'exercici físic, de música. Doncs un grup d'aquests youtubers
es dedica a fer recomanacions de llibres. I això ens va semblar que, donat que la lectura és una de les competències més importants a l'hora de l'ocupabilitat i que a Barcelona Activa estem realment preocupats per als temes d'ocupació, doncs ens va semblar que això podia ser molt important, fomentar la lectura a través d'eines tecnològiques. La veritat és que el curs ens l'hem hagut d'inventar, per tant hem hagut de fer nosaltres el contingut, l'hem hagut de dissenyar, pensar, i a l'hora d'implementar-lo, una cosa important d'aquests 3 cursos és que van néixer a través d'un programa de plans d'ocupació de l'Ajuntament de Barcelona. Això vol dir que vam triar 20 persones que estaven en una situació d'atur, els vam contractar a través d'aquest programa de plans d'ocupació, els vam estar formant durant 2 mesos amb una formació de persones formadores i després amb una formació tecnològica específica. En el cas dels booktubers, aquell mes el vam dedicar a inventar-nos com havia de ser el curs i a partir d'aquí, des de gener fins a ara, finals d'abril, estan donant classe a les biblioteques. Hem ofert sobre 1.400 places en total de tots els cursos de totes les biblioteques i ja estem per sobre de les 1.000 persones. Per tant, diguem que l'ocupació és d'un 75%. Són uns nombres que estan molt bé. La mitjana està fantàstica. També hem de dir que el curs de booktubers és el que no arriba al 50% d'ocupació. Però això, que podria semblar una dada negativa, la considerem molt satisfactòria perquè hem obert una demanda no coberta, una demanda de mercat. La gent jove, ja sabeu que els costa una mica apuntar-se a activitats. També és cert que la gent jove té unes agendes molt plenes, però tot i això, l'efecte col·lateral que hem tingut és que els centres educatius estan anant a les biblioteques a preguntar per aquests cursos. Llavors, això ha significat que les 4 persones que estaven amb aquest pla d'ocupació, que per tant estaven en situació d'atur i que per tant tornarien a situació d'atur al mes d'abril, ara estan muntant una empresa per poder oferir aquests cursos de booktubers. Per tant, diguem que d'unes dades relativament bones d'un curs pilot que està anant molt bé, tenim un efecte que per Barcelona Activa és una gran satisfacció i per biblioteques també. Ja està. Moltes gràcies, Pilar. Esperem poder seguir amb aquesta col·laboració tan fantàstica que anem a tenir i l'any que ve obrir noves tendències de cursos. Gràcies. Passo la paraula a l'Alícia d'Ajuda en Acció. Doncs la veritat és que està molt bé al ser l'última perquè realment m'acabo d'adonar que treballem amb 3 persones que estan aquí i amb 3 iniciatives molt semblants. Nosaltres som Ajuda en Acció, som una entitat, una ONG de cooperació al desenvolupament que fa més de 35 anys que estem lluitant, intentant reduir les desigualtats arreu del món. Actualment estem presents a més de 19 països. I és veritat que arrel de la crisi vam fer una reflexió estratègica i vam començar també a intervenir directament aquí a casa nostra. El focus de la nostra intervenció són els centres educatius. Actualment treballem en diferents línies d'intervenció en 60 centres educatius de 11 comunitats autònomes. Treballem des de donar necessitats bàsiques, beques menjador, material escolar, fem tallers d'hàbits saludables, d'oci actiu i una de les línies, que és la que us vinc a parlar avui, és tot el tema de la innovació educativa, l'accés a la tecnologia pel canvi social, com innovar en educació a través de la tecnologia. El projecte que us vinc a parlar és el projecte Genius. És un projecte finançat per google.org en el qual tenim l'objectiu d'ensenyar a programar a través de Scratch a 5.000 nens i nenes de tot l'estat espanyol. Perquè tingueu una idea, aquí a Catalunya estem sobretot treballant i col·laborant en els barris de Sant Ildefons i la Riera de Cornellà de Llobregat. Per nosaltres la tecnologia és una eina de transformació social, és una eina que ens permet que aquests alumnes, aquests entorns socials i contextos socials en els quals treballem continuïn motivats, continuïn i segueixin assistint a l'aula i també pot ser una oportunitat de reinserció laboral en el seu futur. En totes aquestes... La nostra metodologia de treball és ensenyar en competències digitals, però sense oblidar
sense oblidar la part d'educació en valors. Nosaltres, com a ONG de Cooperació al Desenvolupament, fa més de 15 anys que estem treballant en centres educatius a tot l'estat espanyol, donant de manera gratuïta als centres una sèrie d'unitats didàctiques per ensenyar valors, per ensenyar drets, per ensenyar el dret de la infància, el dret a l'educació als nostres fills i filles, però d'una manera educativa, d'una manera creativa, d'una manera dinàmica. Doncs tot aquest aprenentatge d'aquests últims anys que tenim com a organització l'hem introduït també en Scratch. Un exemple molt clar és que l'any passat els centres educatius amb els quals vam ensenyar i vam treballar amb aquests nens i nenes a programar en Scratch, els nens i les nenes van programar un videojoc on reflexionaven sobre l'assetjament escolar. Aquest any la idea i el fil conductor és el treball infantil. Llavors, en tots aquests centres que es reuneixen un cop l'any en el que diem la Genius Party, doncs aquests nens i nenes ens ensenyen les seves programacions, els seus jocs, que tenen sempre un valor social i tot això els permet treballar en equip, treballar una sèrie de competències que no només són les digitals, sinó que també són una sèrie de competències socials. Un dels temes que ens preocupa molt com a organització és què passarà quan Google ja no ens pagui tot això. Esperem que continuï treballant amb nosaltres, però és un tema que ens estem plantejant, com donar sostenibilitat i continuïtat a tot això. I per això, precisament, estem treballant amb la xarxa de biblioteques i amb certes biblioteques, sobretot la de Cornellà. La nostra idea és muntar clubs on els nens i les nenes, fora de l'horari escolar, a l'extraescolar, puguin continuar aquesta formació i pugui continuar treballant totes les que són les competències digitals i l'Scratch. Això, la veritat és que la sostenibilitat varia molt entre comunitats autònomes. Aquí sí que estem apostant per les biblioteques, estem en un moment molt incipient, però esperem poder donar-li continuïtat. Un altre dels aspectes que també volia comentar és que juntament amb Google estem portant aquest projecte de Genius a Portugal i ho estem fent també a través de la xarxa nacional de biblioteques de Portugal. Llavors, creiem que les biblioteques poden ser un entorn ideal per treballar tot això i sobretot en entorns en entorns complicats i en entorns on la tecnologia pot ser una eina de canvi realment. Moltes gràcies, Alicia. Val a dir que tota aquesta feinada que feu sou 2 persones. És una delegació molt petita. Sí, aquí a Catalunya la delegació som 2, sí. I que és admirable. Gràcies. Gràcies a tots per explicar els projectes. Tal com us havia comentat, a mi m'agradaria que tots, dins de la vostra visió, dins del vostre projecte, em responguéssiu una pregunta relacionada amb la temàtica d'aquestes jornades. És quins són, des del vostre punt de vista, les característiques que ha de tenir qualsevol projecte que pretengui contribuir a la transformació digital inclusiva? Una pregunta llarga. Magda, la primera. Sí. Molt bé. Doncs, com heu vist, l'àmbit del que jo us he parlat parla més d'oportunitats que de certeses. De fet, més enllà de dades obertes en l'àmbit de catàlegs, de biblioteques, tenim poques experiències d'obertura de dades en el sector biblioteques, tot i que és un dels sectors on més dades, juntament amb els museus, estructurades tenim. Llavors, jo el que us puc oferir, en tot cas, són algunes recomanacions. La primera és actueu des del convenciment, és a dir, involucreu-vos en projectes Open Data o en projectes de dades obertes des del convenciment de que les dades que teniu poden ajudar a millorar la societat. I, per tant, traieu-vos aquesta capa de que les dades que tenim són dades agregades o són dades estadístiques, és a dir, podem oferir molt més. Actueu amb la ciutadania per ajudar a desenvolupar habilitats que permetin generar ciutadans que poden participar en la societat, que poden, per exemple, en el cas de processos participatius, amb pressupostos. Jo, a la meva ciutat, fa poc es va fer un procés participatiu en l'àmbit de pressupostos i realment te n'adones
de que la nostra societat no està gens preparada per analitzar les dades i prendre decisions de forma conscient. I al final actuen lobbies, és a dir, lobbies que són des del Conservatori de Música, que incentiva que la gent voti determinades coses, però sense poder prendre decisions amb un coneixement global o analitzant en què s'estan gastant els pressupostos, perquè els ciutadans no entenen els pressupostos municipals. Per tant, actueu amb la ciutadania, actueu també amb la resta d'agents socials. Els projectes d'obertura de dades queden en un calaix o queden en un portal sense utilitzar-se si realment no treballem amb els agents que creiem que poden reutilitzar aquestes dades i els fem entendre com estan estructurades i l'ús que en poden fer. Per tant, treballeu amb biblioteques, amb altres biblioteques, treballeu amb llibreries, treballeu amb altres proveïdors, amb gent del sector o no. I també us diria, experimenteu. Segurament hi ha molt camí per recórrer en la innovació de les mateixes biblioteques si utilitzeu les dades que teniu al vostre abast i que no són dades agregades, són dades del consum que es fa dels diferents materials, objectes digitals de les vostres biblioteques. Una miqueta aquesta seria la recomanació. Gràcies. David? Transformació digital inclusiva. Sí? Ara sí. Transformació digital inclusiva, no? Qui és l'esclòs en aquest cas? En aquest cas és algú que està privat de, diguem-li, accés, connectivitat, per motius gènere, no? Aquí no, però raça, cultura. A mi em preocupa especialment la part econòmica. Hi hagi gent que no pugui accedir al que és l'eina d'avui per o el mitjà per desenvolupar-se. I què és el digital? Accés, connectivitat i altres capacitats, però també energia o, en el cas de les escoles, beques menjador, fins i tot. I transformació, que no és desenvolupament. Transformació, el desenvolupar és una cosa que ho tens i ho vas avançant i ho vas fent créixer, però la transformació és, parlant de digital, com la configuració del sistema. I va bé plantejar-se si el sistema és prou participatiu o quins elements són claus. Estem en una situació canvi climàtic, escassetat de recursos, i ara torno a la proposta d'abans, en què l'economia circular crea feina local, perquè hi ha aparells que s'han de reparar, i feina local i social, perquè qui ho repara són entitats de l'economia social que treballen amb persones excloses. Prevé la generació de residus, perquè no arriba a ser un residu, ho segueixes usant, ho repares, compres components, no has de fabricar nous aparells per continuar. I quan no tens un residu no tens una contaminació. Llavors, la proposta que us feia és com fer això possible. Doncs és possible i es pot fer possible, però hi ha unes petites regles que s'han d'aplicar. Aquí hem creat un circuit. Hem creat un circuit que el que fa és atendre donacions d'administració pública. Quan un ajuntament, una empresa té un excedent d'equips informàtics, el que fa és trucar un punt que li explica quin és el procediment. Llavors haurà d'anar algú, borrar les dades, i tot això es deriva cap a un únic punt. I a partir d'allà es distribueix. Es distribueix entre les entitats que són les proveïdores que fan la preparació. Netejar, etc. Instal·lar el sistema operatiu, actualitzar, afegir memòria, etc. Aquestes fan la part de la preparació i després hi ha la part de la distribució. I us aprofito l'ocasió per parlar-vos d'un projecte que va per centres educatius, que estem treballant amb Abacus i a partir del maig a totes les seves botigues aniran per zones geogràfiques, però faran un pilot i recolliran ordinadors
dels particulars o empreses. Aquests ordinadors els repararan entitats de l'economia social i els donaran en renting a escoles, pagant el preu, el cost, únicament que ha suposat la posta a punt. Projecte molt maco, que darrere d'aquí hi ha un gran canvi, una gran transformació. Passem del model de comprar i llançar al de usar, reparar, usar. Gràcies. Moltes gràcies, David. Aureli? Bueno, pues quines característiques hauria de tenir des de la meva experiència depèn de la naturalesa de l'exclusió. És evident que en el cas concret de per què les dones per igual, per què persones, per raons de, com comentaves, de raça, econòmiques, etc., consideren que la tecnologia no és el seu àmbit, la barrera és cultural. I, per tant, una de les primeres característiques jo crec que ha de ser treballar explícitament en aquest objectiu i contribuir a la creació de referents. Per l'altra banda, també, naturalment, dotar-lo de recursos. Moltes de les activitats lligades a activitats d'inclusió, i en el cas de la tecnologia és igual en gènere que en altres factors, té a veure que estan basades en voluntariat i estan molt bé el voluntariat, però el voluntariat fa que sigui molt inestable, aquestes activitats. Per exemple, nosaltres esperem començar a l'American Space a l'estiu un programa específic de Girls Tech, d'activitats exclusivament per a noies, i això simplement és possible perquè el consulat nord-americà fa l'aposta i posa recursos i així podem organitzar aquestes activitats. Si no és impossible. Per tant, per una banda, resum, característiques. Una, fer el missatge explícit, fer-ho visible, crear el missatge d'aquestes activitats són per tu dona, igual que són per tu no i d'origen immigrant, igual que són per tu no importa la teva classe social, i posar recursos per treballar en la demanda, sobretot. Si tenim un objectiu i la demanda no tira, en aquest cas concret d'aquesta activitat, crear l'oferta que afavoreixi que aquesta demanda pugui actuar més fàcilment. Moltes gràcies. Pilar? Jo com que represento Barcelona Activa, som l'administració pública i clar, nosaltres pujant un grau al fet de com són aquests projectes, diguem com dissenyem els projectes des de Barcelona Activa en l'actualitat. Penseu que els valors actuals de Barcelona Activa estan molt basats en la igualtat d'oportunitats i la cooperació. I a més, amb aquest mandat tenim un objectiu clau de portar els serveis de Barcelona Activa al territori, que no vol dir descentralitzar-nos, sinó fer aquesta aposta per nosaltres ho dissenyem a través dels plans de desenvolupament econòmic. Tot això ve relacionat perquè, clar, per nosaltres a l'hora de dissenyar els projectes el que intentem és que la tecnologia sigui tecnologia per tothom. I què vull dir amb això? Doncs fomentem que les empreses a l'hora de que facin els seus dissenys tecnològics ja des del propi disseny tinguin en compte la diversitat. Per tant, per nosaltres ens agrada dir que la tecnologia per tothom és aquella que un cop implementada no cal adaptar-la, sinó que tothom l'hauria de poder fer servir i l'hauria de saber fer servir. Per això nosaltres li apliquem a les empreses aquest vernís de responsabilitat social, el retorn social d'allò que fan des de la perspectiva tecnològica. I des de l'apartat de l'administració, com també comentaven ells, hi ha l'apartat de l'accés, que la gent pugui accedir-hi, que sàpiguen com fer-ho servir, que ho coneguin. També una cadena de valor que utilitzem per les persones, tant des de la participació com des de la capacitació tecnològica, és voler, poder i saber. Llavors, en aquest apartat de saber, nosaltres dissenyem aquests programes de formació que abans us explicava. Però definitivament per nosaltres ha de ser transformació digital inclusiva aquella que respongui a les demandes reals dels veïns i les veïnes i a més en el seu territori. Diguem que
els projectes per nosaltres pugen a aquest nivell i després els aterrem, doncs, per exemple, en el cas de biblioteques, en el cas de les antenes, doncs, veient què passa a cada un dels territoris, que aquesta serà la fase que iniciarem en el proper curs, i veient allà com està impactant l'escletxa digital, per exemple. Llavors, aquestes accions en els plans de desenvolupament econòmic de districte el que faran serà marcar aquestes accions i, per tant, diguem que per nosaltres els projectes han de ser projectes territorialitzats, especialitzats i que responguin a les necessitats reals dels veïns i veïnes. Moltes gràcies, Pilar. Alicia? Doncs, per nosaltres al final som una organització de cooperació al desenvolupament. La bretxa digital ja existeix, no? Aquí a casa nostra nosaltres som el segon país més desigual d'Europa. Una de cada 5 persones aquí a casa nostra estan en risc d'exclusió i això no ho diem les ONGs, ho diu la Unió Europea, no? Llavors, la nostra tasca aquí és intentar reduir aquestes desigualtats i donar les mateixes oportunitats. I per aquí passa també la transformació digital inclusiva, no? Reduir tota aquesta bretxa, no? Amb independència de l'entorn socioeconòmic, de gènere i amb independència de l'entorn cultural, no? Creiem que la tecnologia al final és un mitjà per motivar aquest alumnat i per reduir aquest fracàs escolar i també, com comentava l'Aureli, no serà inclusiu si no involucrem també a les famílies, ja no només l'alumnat a través dels centres, a través de les biblioteques, a través de certs projectes que puguem tenir arreu a qualsevol institució, però també les famílies han d'estar involucrades en aquesta transformació digital, no? I també la capacitació dels docents, dels formadors, no? Al final la tecnologia ha de ser un tema transversal, no només una assignatura de tecnologia en l'entorn social més estructurat, en els centres, a l'educació més formal, sinó que ha de passar per una estratègia més integral, no? I a tots els entorns. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Si tenim 10 minuts per les preguntes que pugueu tenir, aprofiteu, que realment ja heu vist que el que tenim aquí és gent molt potent i uns projectes realment molt interessants. No. Bé, doncs us volia donar les gràcies. Jo d'aquesta taula rodona realment em quedaria amb... És molt difícil quedar-me amb una cosa, amb poques coses. Em quedaria amb la idea de que les dades obertes poden ajudar a canviar la societat. Hem d'apoderar els ciutadans per poder prendre decisions i ser més lliures. El concepte de l'economia circular, que ens dona feina local, feina social i tot el tema de preveure els residus, crec que tots l'hauríem d'interioritzar molt. M'ha agradat molt el concepte de hem de canviar les barreres culturals, hem de posar recursos, però donar missatges visibles i explícits. Ensenyem què és el que volem. A vegades no ho ensenyem prou i no acaba d'arribar el missatge. La Pilar ha comentat una frase, voler, poder i saber. Crec que és un bon concepte que hauríem d'interioritzar també per tal de poder donar una igualtat d'oportunitats a tothom. Finalment, gràcies a Alicia, m'ha quedat que les TIC és un mitjà, és veritat, no és la finalitat en si mateix, i és un mitjà per motivar l'alumnat i les famílies, incloure-les. Crec que tots, després d'aquesta taula rodona, tenim molt que pensar i segur que d'aquí sortiran molts projectes, tant a nivell de biblioteques com estic segura a nivell d'aquesta taula. Moltes gràcies a tots.